Déu vos guard. Fa uns mesos una senyora em comentava que no creia en la resurrecció dels morts, sinó senzillament en la vida eterna de l'ànima. Aquesta conversa em va portar a fer un exercici, preguntar-me amb què creia jo, però no des de la fe, per la qual crec en la resurrecció, sinó des de la raó i des de la lògica. I vaig arribar a la mateixa conclusió. Crec en la resurrecció dels morts. Déu ens estima en la nostra totalitat, cos i ànima. I tot allò que Déu ha fet amb amor no es pot perdre, sinó que està cridat a viure per sempre. Per aquest motiu veig lògic i raonable que Déu vulgui alliberar de la mort el nostre cos de les seves limitacions, misèries, febleses, per donar-li una plenitud inimaginable, la resurrecció. Jo, sense el meu cos, no sóc jo. Amb els nostres ulls hem mirat amb tendresa. Amb les nostres mans hem ajudat. Amb els nostres peus ens hem apropat a qui ens necessitava. Amb la nostra boca hem donat paraules de fe, consol i ànim. Amb el nostre cos hem estimat. Com pot perdre's aquest cos amb l'amor si és a través d'ell que hem pogut estimar Déu en els germans? No puc imaginar-me, de cap manera, ser una ànima sense el meu cos en l'eternitat. Jo no m'entenc sense el meu cos. Però crec, sobretot, per la fe en la resurrecció del Crist. Els evangelistes no amaguen la dificultat per expressar-la. Estant tancades les portes, Jesús va arribar. S'aparegué a més de 500 germans a la vegada. A l'instant desaparegué. Però al mateix temps, també diu, no hi trobaren el cos de Jesús. Els esperits no tenen carn ni ossos. Va menjar davant d'ells. Porta la mà i posa-me-la dins el costat. Ja ho veieu, Jesús ressuscitat no és cap ànima i el seu cos s'ha escapat de les limitacions de l'espai i del temps. És un cos glorificat i nosaltres, unit en tot a ell pel baptisme, també el tindrem el darrer dia. M'agrada molt com ho explica el mateix Senyor a l'Evangeli de Joan. El gra se sembra, es descompon a la terra i creix una espiga. No s'assemblen un gra de blat i una espiga, però ella ha sortit d'ell. Sempre m'ha semblat admirable aquest misteri i un dels signes més bonics del que serà la resurrecció. Celebrar l'Assumpció de la Mare de Déu no és celebrar que una part de Maria, la seva ànima, és al cel, sinó celebrar que la Mare del Senyor, unida al Crist en tot, també ho ha estat en la seva Pasqua, triomfant sobre la mort amb el seu cos i la seva ànima, amb els quals va viure a la perfecció l'Evangeli. Doncs com diu Sant Joan de Macè, calia que aquella que en el part conservés intacta la virginitat, també després de la mort conservés incorrupte el seu cos. Calia que aquella que havia dut en el seu ventre com un infant el Creador habités els tabernacles divins. Calia que la Mare de Déu posseís el que és propi del Fill. Ja ho veieu, el nostre cos Déu l'estima massa per deixar-lo perdre i quedar-se senzillament amb una part de nosaltres. Adéu-siau.